fossin les dones, jo no et diria que no. Però el meu cor és d'un senyor. Eh? No, perdó, vull dir, del senyor. No li faci cas, que la cabella en té molts. Sí que està forrant la pasta amb els pols de la Repsol. Saps què et dic? Com que tinc pasta, faré com han fet les caixes. Me la quedo tot això i posa el bany de rebaixes. Regala-m'hi! Toca, però... Diu que m'ha donat les joies i
de cagar, que com el seu nom indica, és evangèlic cristià. I dona a la seva església... Un trofeu llenç del cagar! Per què? No voleu donar? No passa res. Pau i glòria. Està clar que són pitjors que els del programa La Nòria. Gendú, Sapúrria i Escòria. I ara vaig a denunciar-vos no perquè em doni la gana, sinó perquè el clero sempre està al servei del que mana. ¿El calé del consistori? ¿También del ciudadano? Claro.
Guàrdia Civil en pleno sol de Vallès. Doncs resulta que una xusma m'està muntant un cacau i jo rient, aguantada, però al final mai cagau. I mai ditxo, rient de blanques, de set frescos, molt xulos, i els veïns des de les que m'hi entro, i els dames per el cul. Ballestero, ballestero, que ahogas en una taza. Dale fuerte en el cogote y no seas tan nenaza. Está muy bien.